Després de fer tot el curs escolar, de bla, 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 em van dir, per què no presentes l'altre claver? Jo els vaig dir, home, no, jo m'agradaria estar amb els teus companys de classe. I em van dir, no, tu no, perquè tu deslluiries massa el seu treball. Ets massa bo per actuar amb la resta, tu ho has de fer sol. Jo vaig dir, va que sí, cert deslluir-se. No? I per això avui presento. I em sap greu no estar amb els meus companys, però espero que també pugueu gaudir del seu art. Bé, doncs ara procediré a fer un retrat neobarroc. Neobarroc post-romanticista, si és que existeix aquesta paraula, de l'Andrew.
Recordis tu, Això representa l'odi de la societat. Hòstia, no sabeu quina calor que fa. No passa res. S'ha d'aprofitar el detall, l'oportunitat. Les casualidades no existen. Hay que estar allí, com diu l'anunci del Banc Santander Sabadell. Ara no sé quin. Somriu. D'orella a orella. From ear to ear, que diem al meu país. Sabeu, jo soc l'únic artista multidisciplinari que sap el que són les bates, que són per fer això. Sabeu? I per últim... Voilà! Que dirien els artistes francesos. Bueno, que ja està. No hi ha res més. Ha estat molt bé, fue bonito mientras duró. Siempre nos quedará Maurice. Toca l'altra vez, Sam. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència a la primera edició de l'Altre Claver 2012.